Ara el que voldria és que els que teniu que dir les frases les digueu com si ara estiguera Rita. Jo soc Rita. I li aneu a dir el que teniu, les frases que teniu. O sigui, que n'hi ha que fer, com si diu en teatre, dramatitzar. Teniu que dramatitzar les frases. Les teniu que dir com si les digueu, diguem, de cara a la persona que en este cas... Passa allà! Mira la frase. De què n'escolta, sí, i així em quedaré tota la vida. Vale, segona frase. Jo. Tu. Ma casa no la té... Ui. No passa res. Ma casa no la tiraran mai. Això faltaria. Molt bé. I la tercera? Tercera, no? Era el Quart. Bartolomé era el Quart. Sí. A Navarra era. Bueno, no passaran. Això és molt fàcil. Pel Caballal no passaran. No passaran. Ara visca amenaçada per la Rita i sa dona fatal, per les immobiliàries i les constructores, gori que tinguen, que la detinguen, que la detinguen, que la detinguen. El dins del meu cavallar, ara visca amenaçada per la Rita i sa dona fatal, per les immobiliàries i les constructores, goril·les usurpadors, per la codícia extrema i els explotadors. Mira que eres mala. He nascut així i així em quedaré tota la vida. Ma casa no la tiraran mai. Això faltaria. No passaran. Que la detinguen,